Bon dia, des de la Pobla de Massaluca Catralta, estem a 5 graus de temperatura, fa un ambient fred i tenim un espectacular mar de boira amb la sortida del sol. Arriben dies de temps monòtom i anticiclònic. Molt bon dia des de Sant Sadurní de l'Heura, Baix Empordà. A 8:15 del matí tenim 4 graus de temperatura. Els camps ja verdegen. El cel és ben gris. El sol encara no ha sortit i sembla que avui nevarà. Bona tarda, ja veuen que aquesta no era la previsió del dia, perquè avui és Sants Innocents i, per tant, alguna broma també en aquestes imatges de primera hora.